Sabeu aquelles novetats editorials superllamineres que criden molt l'atenció? Doncs avui toca parlar d'una d'elles, La desastrosa teràpia de la Sara Bunsom, la novel·la de la Mireia Giró Costa que acaba de sortir del forn. I per posar-vos en context, tindrem la història de la Sara, que és una mare soltera que intenta sobreviure a Barcelona com pot, que és guionista d'un programa de grandíssim èxit però se sent superpoc valorada, i per acabar-ho d'adobar a sobre de la seva família, que ja veureu que és molt peculiar, no faig spoiler, tampoc se sent gaire en el caliu familiar. Doncs a partir d'aquí tenim òbviament el tema de la salut mental, la teràpia que fa, que ens podem imaginar que estarà plena de moments humorístics, i tot això s'intercala amb les cites que ella va tenint, perquè l'amor serà un gran tema, aquella cerca de la persona ideal i sobretot també el desamor o els desenganys. Veurem una sèrie de personatges que van passant, que van quedant amb ella, i ja veurem què se'n pot treure de cadascun dels protagonistes perquè tenen suquet. A partir d'aquí tenim el seu viatge mental, quina evolució o involució fa en la seva vida, i sobretot crec que és molt important destacar que hi ha el tema de la pressió social que patim tots i que en aquest cas ella, com a mare soltera que intenta sobreviure, etc., tindrà molt i molt forta. Perquè una referència que jo veig molt clara i que ja he vist que es comenta és la Bridget Jones. És aquella senyora que, sincerament, si ens posem a mirar-ho des del punt de vista d'avui dia, és una tia de superèxit, però que, bàsicament, a les pel·lícules se sent superfrustrada i fatal perquè el que no té és una parella, no? Però, clar, això era en els 2000 i ara s'agafa aquest suquet, no? Aquesta essència de la Bridget Jones i es fa a la catalana amb aquesta personatge que també tindrà un èxit relatiu, però que es considerarà una solterona i que intentarà aconseguir una parella encara que realment no seria necessari, que té un humor així una mica sapastre, no?, de totes les coses que li passen, i sobretot que té el mateix treball que la Bridget Jones. No sé si vosaltres el coneixeu o no, jo sí que he de destacar que amb el personatge de la Sara m'ha sapigut molt greu per ella tot el que li passa, però no he acabat de connectar. No sé si algun de vosaltres se l'ha llegit i què en pensa d'aquesta obra que es pot veure ara mateix a totes les llibreries. Gràcies a l'editorial que em va contactar i me'l va fer arribar, perquè era un d'aquests llibres que te'l vols llegir, que l'has anat veient i em va anar perfecte que me l'enviéssiu. Així que merci a Univers.